Molly estimat e molly estimou em cara. Odi contém fins un poc sorprès. De tant d'amor que tot ho clarifica. Molly estimat e estimaré molt més. Sense cap llei de mirament i través. Que m'escatimin al fons do plaer. Que molta gent dirà incomprensible. Odi content. Molly estimat e molly d'estimar. Vull que tothom ho sàpiga. Des de l'altura clara d'aquest cos, que em fa de tornaveu o de resposta. Canal d'Axix reclama plenitud. Des de la intensitat d'una mirada, o ben des de l'escuma d'un sol bes. Proclamo el meu amor, al legítimo. Miquel Martí i Pol. Estimada Marta, gracias.